comencem amb la primera idea, amb LibreLab. Tenim aquí l'Albert Pujol. Les llibreries que tindran l'efecte LibreLab tindran la gent jove al centre, seran realment construïdes a partir dels seus propis clients i usuaris del segle XXI. Al Museu de Camins tenim la Gemma Cots. Un museu de camins és un espai, com el que coneixeu tots, un espai a la muntanya, en el qual hi ha un seguit de camins recuperats, camins antics que poden existir des de no sabem quan, i a través d'aquests camins arribem a un patrimoni cultural i natural immens. I acabem amb la tercera idea finalista, és Supernano. Tenim el Jordi Díaz. Moltes vegades explicar la ciència és complex, és fred i pensem que les arts poden donar-li calor. Les arts és la forma més intensa de comunicació, pensem, i és per això que aquesta unió d'art i ciència pensem que és molt més potent per apropar tecnologies tan noves i tan diferents.